La nostra actuació al Sonar consisteix en la posada en escena del disc Hiperò, amb un element central, que és l'hiperorgue modular, construït per Albert Blancafort. Aquest hiperorgue és un orgue tradicional de tubs, al qual se li ha afegit tecnologia per poder-ne expandir les possibilitats i fer que soni de maneres inesperades o inexplorades fins al moment. Llavors aquest hiperorgue entra en diàleg amb altres sintetitzadors i altres instruments, i llavors hi ha l'Alba G. Corral, els visuals, que interactua també amb l'hiperorgue a través de la tecnologia. L'Alba G. Corral crea els visuals en directe mitjançant codi, però en aquesta vegada, i aprofitant la tecnologia dels hiperorgues, doncs també les seves creacions reaccionaran als estímuls electrònics de l'hiperorgue. L'Hiperò és un disc basat en melodies gregorianes, escrites fa més de 1000 anys, i cadascuna de les cançons d'Hiperò està relacionada amb els 7 pecats capitals, perquè hi va haver-hi una figura en el segle VII, que va ser el papa Gregori el Gran, que va ser l'instaurador dels 7 pecats capitals i alhora va ser el que va classificar una mica els modes gregorians, que són les escales musicals que es feien servir en aquella època, en l'edat mitjana. O sigui, la mateixa figura, el papa Gregori el Gran, que abarcava les dues àrees aquestes, no? L'àrea de la música i l'àrea de la moral cristiana. I a l'hora de la composició d'Hiperò va ser molt interessant veure la relació entre la música i la moral, una relació que sempre ha existit. Jo, particularment, pel que fa a la música electrònica, desconec quina és la contribució real del festival, però des d'una perspectiva més àmplia, des d'una perspectiva més des de la música i de l'art en general, sí que crec que el Festival Sonar aporta molt perquè dona suport a propostes inclassificables i propostes que no tenen cabuda en altres espais o en altres formats. I això, precisament, des de la meva perspectiva, això crec que és el que ha de ser l'art, no? No és només oci i entreteniment, sinó també ens ha de posar en altres situacions, en altres contextos, en altres coordenades per poder tenir sensacions intel·lectuals i emocionals que no hagis explorat, i en aquest sentit aquest festival és una sort de poder-lo tenir, perquè no és només un benefici per l'art i per la música, sinó també per la gent i per la comunitat catalana i europea i global.